primer lloc es jugarà la final de la categoria veterans, a la qual han arribat el Club Pilota Valenciana Borriol B amb Salvador Llorens i José Manuel Bernat de blau. Un fort aplaudiment. I de roig jugaran els membres del Club Pilota Valenciana Onda D amb Pedro López i José Luis Sales. Un fort aplaudiment. El jutge de la partida farà la treballada. Quatre, tres rojos. Falta. Molt. 14-9. Punt de partida. Muy bien. Muy bien. 15-9. El Club Pilota Valenciana Borriol B es proclama campió de la categoria veterans. Un fort aplaudiment per als quatre finalistes.